Vostè que és un sobiranista de pedra picada, per dir-ho. No, jo no soc un sobiranista, jo soc un català, és que som comparats. Per què em posa una etiqueta política? Home, no. Pensava que li agradaria, no? Com a mínim... No m'agradaria, no, és que soc català, punt, final. Bé, vostè que és català, li perdona Pla fins i tot el seu passat franquista? Jo no li perdono, però és que jo la gent no la jutjo, diguem de manera que... És a dir, jo hi ha coses que puc admetre i hi ha coses que... O sigui, no és un problema de perdonar, és un problema de que a mi em sembla que el resultat, diguem que legitima tot el seu procés. Si ell hagués fracassat, seria un franquista de merda. Però com que ell no ha fracassat, doncs és una altra cosa. És a dir, quan tu intentes una cosa, has de seguir unes estratègies i unes tàctiques. Si aquestes estratègies i aquestes tàctiques no et porten al lloc on tu volies, has fracassat. I per tant, se't valorarà en funció del fracàs. Si en canvi te n'en surts, diguem, és allò del Maquiavel, no? De que la fi justifica els mitjans. No és ben bé això, però té una mica d'això. El problema és que quan els mitjans es converteixen en els fins, llavors és el problema, que és el que li hagués pogut passar al Pla. És a dir, que hagués esdevingut pur i simplement un franquista. Però ja era un mitjà per fer una altra cosa. Pla es mereixia el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes? No, jo ja ho explico aquí, crec que ja van fer bé de no donar-li. Crec que ell estava en una guerra, ell va assumir un paper i per tant el paper que li tocava era el no rebre, el punt i final. Ara, el que em fa gràcia és que els castellans hi fotin tant el dit a la llaga amb el tema aquest, perquè la pregunta no és perquè no li van donar el premi, sinó la pregunta, i ja ho dic en el llibre, és com és que existeix el Òmnium Cultural encara 30 anys després del franquisme. Anava a dir, vostè que és un sobiranista de pedra picada, no li diré... Un català de pedra picada, pot dir que soc un català de pedra picada o un català... Amb el terme, com a escriptor en català, fa servir en canvi tonto en comptes de ruc i nòvios en comptes de xicots? Sí. Això és català light? També parla del... Però és que... I això, bueno, és una opció estilística. Vostè creu que escric malament? No, al contrari, si no me l'estaria entrevistant. Doncs aleshores, no. És a dir, jo faig servir aquestes paraules perquè estilísticament crec que són les que toca fer servir. I perquè són les que he sentit sempre a casa meva. Hi ha un esforç aquí és a dir, jo a casa meva recordo quan deien tetxo i deien mantequilla. A casa meva parlo dels meus pares, quan no sabien escriure català. I bocadillo. I bocadillo. I, bueno, una infinitat de coses. Aleshores, jo vinc d'un català molt contaminat i doncs aquí hi ha un esforç per estilitzar el que jo crec que és el català de Barcelona, és a dir, el meu català, que no és un català gaire bo, és un català que, diguem, jo quan vaig a fora sempre per l'orella, quan ve algú de Lleida, algú de Girona, algú de Vic, sempre per l'orella, amb els iaios sempre per l'orella, però vull dir que intenta ser un català, diguem, honest amb el que sóc jo i amb el que jo he respirat a casa. I com veu el català, doncs? Com el tinc en ment el català? El futur del català. Ah, bé, jo crec que guanyarem. Si no, no escriuria en castellà. És que jo crec que escriure en castellà aquí a Catalunya és escriure per 50 anys i per uns quants bestsellers, però no deixen res. És que si escrius en castellà a Catalunya és que no has entès res. I si no has entès res del que escriguis tindrà gaire sentit. És la meva manera de veure. I què passarà dintre de 50 anys respecte al català i al castellà? Serà un país bilingüe encara? Ah, jo no ho sé, no soc endeví, però jo només dic que la literatura a Catalunya, si no es fa en català, doncs generalment jo crec que no funciona. És a dir, funciona per vendre, però bueno, és una cosa que no se la creu ningú. Per què no s'atreveix a fer la biografia de Pla? No és que no m'atreveixi. És que crec que el que tocava fer primer era aquest llibre. I la biografia de Pla ja la farà el Xavier Pla. Perquè ja entén més que jo. Jo potser em faré una de Pau Casals. De Pau Casals? Sí. És el seu proper projecte literari? Bueno, ara sí, ara hi venia pensant aquí amb l'autobús. És que avui hi ha alguna cosa que es pugui traduir a l'estranger. Celebro que hi hagin donat una llei, no sé si estem vinculats o no. No, però crec que tindria una certa gràcia. Què em deixo de Pla? Com els lectors que vulguin comprar el seu llibre per Sant Jordi, com han d'agafar el llibre? Com vulguin. A part amb les mans. No, amb les mans, sí. Aquí hi ha 3 llibres. Hi ha el llibre sobre mi, el llibre sobre Pla i el llibre sobre Catalunya. Igual que en el llibre del company també hi havia 3 llibres. És a dir, per explicar-ne finalment aquesta idea que he explicat, no? És a dir, de com es veu el país a través de Pla i com es veu Pla a través del país. Com vulguin. És un dietari. El poden llegir de dalt a baix perquè té un fil conductor, però si volen llegir les entrades per separat també poden fer-ho. I a més és un llibre que jo l'he treballat prou perquè crec que algunes entrades es poden llegir 2 vegades sense que et caigui la cara de vergonya. Ja que ha parlat del seu llibre de companys, no sé si a la setmana del llibre en català vostè va dir que era un bandarra. Qui? El Companys. Bueno, però
Ara, no ho sé, no recordo. Però, escolti, també podem afegir altres adjectius, si vol, i afegeixo altres adjectius. No surt gaire bé, el president Company. En el llibre? No, no surt bé, jo crec... Bueno, és un cas d'aquest que, diguem que era un Maquiavel amb sabatilles, vull dir que les estratègies que va utilitzar, diguem, va fracassar, i com que va fracassar se l'ha de jutjar com el que... Però no, és a dir, també ho explico en el llibre Companys, i aquí els mites, o sigui, els mites són mites, i les cultures, o sigui, una cultura és com una ullera, i és un mètode de coneixement. Tu te la poses i amb aquestes ulleres veus la realitat una mica millor. Aleshores, el Companys, com a mite martirològic, complia, diguem així, una funció fins a un determinat moment. Aquest determinat moment es podria situar a finals de l'any 70. Però després ja no complia, diguem, aquesta funció, és a dir, l'únic que servia és per seguir fent el ploramiques quan ja no hi havia raó per fer ploramiques. El cas de Pla és el mateix, però l'inversa també, jo crec. És a dir, jo comparem perfectament que hi havia un moment en què el senyor Benet no podia explicar, i ja sé que el senyor Triadú ha seguit dient que el Pla no es mereixia el premi, no sé quantes coses, però bueno, també la gent, hi ha un moment que ja el pensament ja no li evoluciona. Però jo comprenc perfectament que hi ha un moment en què al Pla no se li podia donar el premi de les lletres catalanes perquè hauria costat massa d'explicar. I ja està. Perquè és un esforç, justament en un país que té els principis, diguem, segrestats, el sentit de la justícia segrestat, explicar segons quines coses és un esforç, perquè has de fer una mena de mitjana molt... O sigui, un salt entre tu i el món molt gros. Hi ha un esforç, en aquest llibre hi ha un esforç de fer això. I de demostrar que és un país ocupat, aquest. I que no calen tancs perquè estigui ocupat. És a dir, no cal que estigui al carrer, no vol dir que no hi sigui. De fet, vostè ho ha dit. Per això l'exèrcit vigilarà a Montjuïc, vull dir que no. De fet, vostè ho acaba de dir, és un llibre sobre vostè, sobre el país i sobre el Pla. Bueno, sí, però si això serveix per dir que és més sobre mi que sobre Pla, no és més sobre Pla, és evident, no? Bueno, no és evident, hi ha gent que diu que és més sobre mi, però jo suposo que això depèn dels interessos. Però jo crec que aquí queda... O sigui, el que jo vull explicar sobre Pla, aquí queda prou clar. Després, evidentment, de Pla se'n poden dir moltes més coses. Algú em deia, és que no parles de les novel·les. Dic, bueno, clar, perquè no era el tema. Segons Adi Enberg, Pla era, si ho trobo, era groller, brut, i no sé també, pobret, sí. Però jo no ho nego qui ho fos. Veu, en el cas de Companys també és el mateix, vull dir, depèn de com... Però el que passa que Pla va fer alguna cosa més, per dir-ho així. D'acord, moltes gràcies. Molt bé, a vostè, moltes gràcies a vostè.